Moltes voltes s'equipara menjar ràpid a menjar basura. Inevitablement se va sempre a associar. Vaig a veure com fan el kebab. És fast food, no? És fast food, sí. És comida ràpida. Comida ràpida, però no comida mal, no comida basura. És calòrico, però al igual que lo és un bistec de ternera o un xuletón de ternera. L'aroma, el sabor típico, lo da la grasa, ¿vale? Es veu com molt pringós, no? Tu comes mucho kebab? Sí, como. ¿Cómo se nota? Esta es la materia prima que se utiliza para fabricación de kebab de ternera. Se necesita para que le dé sabor al kebab. Más calórico es, por ejemplo, la bollería industrial que esto, ¿eh?